En tot cas, bon vespre, benvinguts a aquest acte que per nosaltres té una solemnitat moral important. Pels qui no coneixen prou l'Institut i el costum de que els nous membres, en aquest cas la Montserrat Castelló i Badia, després d'incorporar-se a l'Institut, no pas immediatament, naturalment, doncs fan una primera aportació molt substancial de la seva especialitat. I és el que farem avui. Avui és la sessió de recepció de la Montserrat Castelló i Badia. Ella pronunciarà el discurs de recepció. Això no vol dir que la Montserrat Castelló i Badia hagi entrat ahir a l'Institut. De fet, jo recordo, i em permetràs recordar-ho, que quan l'anterior Consell de Govern que vaig encapçalar, es van poder reunir per primera vegada en plena pandèmia. Vàrem donar la benvinguda amb una trobada, amb un dinar modest i però de companyonia, amb la Montserrat Castelló i la Mercè Barceló, que havien entrat recentment. Per tant, d'això fa més o menys 4 anys. I la prova de que la Montserrat Castelló ha aprofitat el temps i, a més, ha donat a l'Institut la dedicació, una dedicació important, no només perquè li hem demanat, sinó perquè a ella li ha agradat de fer-ho, és que en aquest moment és la vicepresidenta del Consell de Govern que estem aquí asseguts des del passat mes de juny. Val? Per tant, aquest és un acte solemne per nosaltres. La Montserrat Castelló farà un discurs i n'ha escrit un altre. És a dir, sentireu ara un discurs oral, per tant, amb la lleugeresa necessària per l'oralitat d'una sessió com aquesta, un discurs d'uns 30 minuts aproximadament, això és el que li hem demanat, si passa una mica no passarà res, però després, quan sortim a la taula de l'esquerra, hi haurà el text, i el text és un discurs molt més complet i que, bé, jo que l'he llegit, perquè l'he rebut i l'he tramitat, diguem-ne, us puc assegurar que és d'un gran interès. Pels que no són de coneixen poc l'Institut d'Estudis Catalans, que es va fundar l'any 1907 per Enric Prat de la Riba, sent president de la Diputació de Barcelona i abans de la Mancomunitat, té 5 seccions. Hi ha la més antiga, que és la secció històrico-arqueològica, és la que no ha canviat. Hi havia una secció de ciències inicial que en els anys 60 doncs ja es va dividir en una de ciències biològiques i l'altra de ciència i tecnologia, i encara posteriorment va sortir aquesta, que és la secció de filosofia i ciències socials, que és la més jove, som de l'any 68, i, esclar, les ciències socials aquests darrers 60 anys han passat moltes coses, s'ha avançat molt, s'ha anat endavant molt més enllà que en altres ciències, si més no en termes proporcionals. I després, lògicament, hi ha aquella secció amb la qual molta gent identifica l'Institut, que és la secció filològica, perquè finalment l'Institut, la secció filològica, és l'autoritat de la llengua catalana en tots els seus territoris. I, per tant, tots els membres de l'Institut som corresponsables d'aquesta autoritat, perquè finalment, per una qüestió reglamentària, doncs les decisions de la... Hi ha unes decisions de la secció filològica que acabem aprovant tots els membres de l'Institut, naturalment no pas perquè ens sapiguem com ells, sinó perquè els hi fem confiança. Doncs bé, l'Institut té aquesta estructura. L'Institut és una acadèmia de la vella escola, és a dir, que els membres es nombren per cooptació, per dir-ho ràpidament. És a dir, són els propis membres que proposen altres membres, hi ha un debat, hi ha uns mèrits, hi ha uns requisits, però... Per tant, és una acadèmia d'acadèmies, som 5 petites acadèmies que en formem una de gran, i a part d'això hi ha un altre aspecte que a mi m'agrada remarcar sempre, que és que hi ha 27 societats filials, 9 de les quals estan escrites a la nostra secció, que sumen un total de gairebé 10.000 socis, i que aquí hi ha l'altre institut, l'institut menys visible, però és l'institut
que fa l'autèntica capil·laritat, sempre m'agrada utilitzar aquesta paraula, de l'Institut amb la societat. Val a dir que aquest és el tercer discurs de recepció que fem en aquesta sala després dels anys de la pandèmia. No cal dir que els anys de la pandèmia van retardar la lectura de discursos i en els darrers 4 anys es va llegir un discurs a Palma, a les Illes Balears, d'en Bernat Sureta, de l'àrea de pedagogia. Es va llegir un discurs de recepció a l'Universitat de València, de la Vermont Cosí, de l'àrea de comunicació i antropologia. I aquí, en els darrers, pràcticament fa un any aproximadament, es va llegir el discurs de la Mònica Terribas, de la secció de comunicació i antropologia, i recentment es va llegir, abans de l'estiu, el d'en Guillem Feixes, de la secció de psicologia. Avui m'adonava, quan venia pensant doncs, en l'acte, del fet curiós que el Guillem Feixes i la Montserrat Castelló van renovar fa poc, diguem, en aquests darrers anys han renovat diguem-ne el que és els membres numeraris de la subàrea de psicologia. En aquesta secció hi ha 7 àrees disciplinars, tal com s'han anat definint al llarg de la petita història interna, doncs hi ha àrees unitemàtiques, dret, economia, geografia, filosofia, hi ha altra geografia, hi ha altres àrees més compartides, comunicació i antropologia, sociologia i ciència política, pedagogia i psicologia. Doncs bé, estem assistint als discursos en aquests darrers mesos, primer de Guillem Feixes abans de l'estiu i avui de la Montserrat Castelló, i casualment al ple de demà de la secció s'incorporaran els 2 nous membres de la secció, de la subàrea de pedagogia. Per tant, aquesta és una àrea, diguem-ne, que en els darrers anys s'ha renovat. Què vol dir que s'ha renovat? Vol dir que són més. Són més perquè els membres emèrits, als 70 anys es passa a ser membre emèrit, però els membres emèrits, primer, per sort, cada any viuen, cada cop vivim més anys, val? I segon, els membres emèrits tenim tots els drets i cap deure. Però almenys en una primera fase seguim exercint els drets. Per tant, hi ha un enriquiment, hi ha un creixement allò que se'n diu la massa crítica de la secció i en els pròxims 4 anys, que són els de Consell de Govern, al qual la Montserrat Castelló hi participa com a vicepresidenta, hi haurà una renovació de gairebé la meitat de la secció. Per tant, és un moment molt interessant i jo estic molt content avui de poder presidir aquest acte. M'agrada que ens acompanyi també la presidenta de l'Institut, la Teresa Cabré, que no sempre ens pot acompanyar, i quan es pot acompanyar doncs estem contents que ho pugui fer, i quan no pot doncs sabem que no pot, perquè la presidència de l'Institut comporta moltes obligacions. De manera que l'acte d'avui transcorrerà d'una manera molt senzilla. D'aquí un moment la Montserrat Castelló anirà al faristol, pronunciarà el seu discurs de recepció, a continuació en Joaquim Arnau li donarà la resposta i després sortirem al claustre, anava a dir el pati, però el pati no m'agrada, és el claustre, aquest magnífic claustre de la Casa Convalescència, recollirem el discurs, bé, jo no el recolliré perquè ja el tinc, naturalment, però recollireu el discurs i prendrem una copa i comentarem la jugada. He de dir que m'he introduït una novetat, a proposta d'en Guillem Feixes i que la Montserrat també s'hi ha apuntat, i és que a partir d'ara a la secció, en els plans de la secció, tindrem ocasió de debatre internament allò que els membres que fan el discurs ens diuen avui. Avui no és dia de debat, avui és dia de celebració, d'escoltar-la amb ella, d'escoltar la resposta que no de tots li farà en Joaquim Arnau i després de celebrar-ho a baix. Montserrat, endavant. Molt bé, moltes gràcies, president. Gràcies també a tots els que heu volgut avui acompanyar-nos aquí. Presidenta de l'IEC, president de la Fundació Blanquerna, vicerectora d'Afers Acadèmics de la Universitat Ramon Llull, companys de secció i d'altres seccions de l'Institut d'Estudis Catalans, degà de la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i vicedegans també de la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport Blanquerna, companys de la facultat, de la meva facultat i d'altres facultats que sou avui aquí, família,
amics tots, moltes gràcies per acompanyar-me. Vull agrair també a la Universitat Ramon Llull i especialment a la Fundació Blanquerna, on he pogut exercir, i de fet encara ho faig, de professora, de gestora universitària i d'investigadora durant més de 30 anys. I un agraïment molt especial als companys i amics del Seminari Interuniversitari en Identitat i Noves Trajectòries Educatives, CINTE, que és el seminari, el grup de recerca en el que he crescut al llarg de més de 35 anys. CINTE ha estat un espai no només de creixement professional conjunt, sinó d'establiment de vincles d'amistat i de reflexió conjunta, que són espais que són forces caducers en l'entorn acadèmic. Bé, permeteu-me dues consideracions prèvies sobre el tema d'aquest discurs i sobre la meva posició avui aquí en aquesta presentació. A principis del segle XX, de manera, jo diria, elegant i eloqüent, Lev Semyonovich Vygotsky trastocava el que en aquell moment sabíem sobre pensament i llenguatge en psicologia quan afirmava: el pensament no s'expressa pas en el mot, sinó que es realitza en el mot. Per això, la primera tasca d'una anàlisi que té per objecte la relació del pensament amb el mot és la d'estudiar les fases a través de les quals s'efectua el moviment del pensament al mot. L'investigador descobreix aquí moltes coses que els savis ni tan sols no han somiat, com deia Shakespeare. D'aquesta manera, aquestes idees que plantejava Vygotsky i especialment la seva manera d'entendre l'escriptura com una eina psicològica de segon ordre dotaven de sentit i de contingut algunes intuïcions que teníem els que en aquell moment començàvem a treballar en un àmbit, quan dic en aquell moment m'estic referint a finals del segle XX, en un àmbit en el que en la psicologia pràcticament encara no havia començat, que és l'àmbit del procés de la composició escrita, el seu ensenyament i el seu aprenentatge. Alguns dels que sou avui aquí sabeu de la meva passió per l'escriptura. Des d'aquell moment jo em vaig fer objecte d'estudi, també. Per això ha estat difícil triar el tema d'aquest discurs. De fet, jo m'apropo a les dificultats dels doctorants, dels estudiants de doctorat, dels investigadors de formació, m'apropo les seves dificultats a l'hora d'escriure a través de l'estudi, a través de la recerca que venia fent sobre l'escriptura com a eina de pensament, sobre l'escriptura com a eina epistèmica. Del que ens vam començar a donar aviat és que la formació en escriptura no resolia els problemes dels estudiants de doctorat. Sovint els textos no milloraven si només fèiem una intervenció en estratègies d'escriptura. El que calia era que aquests doctorants, que aquests investigadors... Molt bé. Fa un soroll aquesta tecnologia important. El que calia, deia, era que aquests doctorants i aquests investigadors en formació es posicionessin, pensessin, actuessin com a investigadors quan escriuen. I això no és fàcil. Això implica un veritable canvi identitari, del que l'escriptura n'és alhora el mirall i l'inductor. I és a partir d'aquí que, a partir d'aquest convenciment, però també a partir de dades empíriques que la recerca ha posat de manifest al llarg dels darrers anys, que en el grup de recerca ens endinsem en un conjunt de projectes que tenen com a eix central el desenvolupament de la identitat investigadora. La novetat dels resultats d'aquests projectes, la seva transversalitat disciplinària i també la rellevància que jo crec que poden tenir per tots aquells que ens ocupa i ens preocupa la recerca actual i futura al nostre país m'han portat a posar negre sobre blanc el que hem après en aquests 10 anys sobre aquest tema, especialment fent èmfasi en les dades, que són pràcticament les úniques que presentaré avui aquí, les dades que tenim del context català, en tenim d'altres contextos, però em centraré en les del context català, i en l'aparició del que hem anomenat carreres investigadores emergents. La segona consideració té a veure amb el caràcter coral de les dades que presentaré i d'aquest discurs. Tota la meva recerca ha estat en equip, forjada de col·laboracions, la majoria sostingudes en el temps. És per això que el meu discurs, també el d'avui, és multivocal i d'autor d'aquestes col·laboracions que trobareu ampliades i degudament citades en el text imprès, al que feia referència el president. I ara sí, comencem.
Us vull presentar, volia presentar-vos, tres investigadors catalans, en Sergi, na Isabel i la Mar. En Sergi va fer psicologia, es va llicenciar en psicologia i va fer un doctorat en psicologia de l'educació. Després va entrar a treballar en un gabinet psicopedagògic mentre es compaginava uns contractes a temps parcial a la universitat. Al cap dels anys, 4 anys després de doctorar-se, va rebre algun encàrrec de consultoria i aquests encàrrecs van anar a més fins que en aquests moments, que ja fa 10 anys que ha acabat la tesi doctoral, en Sergi treballa com a professional autònom en tasques de consultoria i avaluació de projectes i polítiques públiques. No enyora la universitat, que la va deixar, i treballa de manera exclusiva en això. Na Isabel és doctora en informàtica, malgrat que es va llicenciar primer en filosofia, i durant els estudis de doctorat i com una manera de sufragar aquests estudis, va crear una associació amb els seus companys de producció de videojocs educatius. Després, un cop finalitzada la tesi doctoral, aquesta associació es va començar a posicionar com a soci preferent en projectes de recerca i en aquests moments na Isabel és la directora d'aquesta associació, feina que compagina amb la tasca de professora associada a temps parcial a una universitat catalana. Na Mar és doctora en Ciències de la Comunicació, es va llicenciar en Història i després d'un temps de fer diverses feines, va obtenir un contracte permanent a una fundació privada sense ànim de lucre, amb focus, amb interès per la cultura d'abast català. Aquesta fundació també fa projectes de recerca i el que fa la Mar aquí en els darrers 3 anys és treballar com a executiva de comunicació i apropa els resultats d'aquests projectes a la ciutadania. Són projectes de ciència ciutadana, per tant, hi ha una certa connexió amb el que ella fa i els resultats, l'aplicació d'aquests resultats. Podria seguir. Aquests són només 3 testimonis reals d'un corpus de més de 200 hores de conversa que hem tingut amb 50 professors, doctors i doctores catalans. Tenen en comú que tenen una trajectòria investigadora extraordinària en el sentit de que no és ordinària, que no té a veure amb allò que ells esperaven quan es van matricular en un programa de doctorat. A més, tots ells han passat per diferents tipus de contractes precaris i sovint ocupen llocs de treball que es creen que són nous per donar resposta a demandes socials. Llocs de treball que fa 5, 10 anys, 15 anys pràcticament no existien. Malgrat el seu creixement, perquè després veurem dades, encara en sabem molt poca cosa, fins i tot a nivell internacional, en sabem força poca cosa. Les dades que presentaré venen dels projectes, com he dit, que hem desenvolupat en el nostre equip de recerca. Tenim dades de diferents països europeus i jo em centraré, com he dit també, en la informació que tenim del context català. En alguns casos, faré referència també a l'enquesta d'inserció laboral de l'ACU, a les darreres edicions d'aquesta enquesta, perquè hem analitzat algunes d'aquestes dades, i també faré referència a l'avaluació que vam poder fer l'any passat dels primers 10 anys d'implantació del Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat de Catalunya. Bé, aquestes carreres, com us deia, són un fenomen relativament recent, altament fluid i canviant, i aquesta naturalesa fluida justament recorda el concepte de liquiditat de Bauman, del que ja fa uns anys que vam tenir coneixement, especialment per la seva incertesa, però també perquè, diríem, l'abast i el contorn d'aquestes carreres no està massa clar. És difícil copsar-ne la seva naturalesa. A més, són un símptoma visible de profundes modificacions en les concepcions i pràctiques de recerca de diferents àmbits i sectors. Em sembla que és rellevant que ens hi aturem perquè aquests són els professionals que estan fent recerca ara, però que estan segurament definint els eixos de recerca dels anys futurs. Em centraré en 2 grans aspectes. Jo no sabia que només tenia 30 minuts, això no m'ho veu dir, i per tant em saltaré algunes coses, ¿vale? Que això és el que hem de fer la gent que sabem regular una mica.
Bueno, intentaré que siguin menys, vale? Però si veieu que em salto coses, és justament per estalviar-vos aquests minuts de més, eh? I també perquè està bé, si ens quedem una mica amb ganes, doncs llavors potser llegireu el discurs amb més interès, el discurs imprès. Jo em centraré en dos grans aspectes. En primer lloc, oferir-vos aquestes dades del context català, què en sabem fins ara d'aquestes carreres, i un segon bloc que té a veure amb com el que sabem ens permet repensar la formació doctoral, si és que l'hem de repensar, i cap a quina direcció ens sembla a nosaltres, a la gent que hem treballat en aquests projectes, que aquest canvi hauria d'anar. Clar, el primer, el que em sembla que és preceptiu abans de parlar del que hem estat fent, és intentar, perquè això és només un primer intent, aclarir de què parlem quan parlem d'aquesta tipologia de carreres. Un dels primers paràmetres que la recerca ha utilitzat és el context on es desenvolupen, és a dir, l'entorn professional. Si situem aquests entorns professionals en un contínuum, en un extrem del contínuum trobaríem les universitats i els centres de recerca i a l'altre extrem les empreses, el teixit empresarial de naturalesa privada. Enmig, tot un seguit d'entorns professionals que tenen a veure amb administracions públiques, amb fundacions, amb organitzacions no governamentals i altres. Un altre paràmetre necessari per classificar aquestes carreres és el nombre i el tipus de contracte que tenen els doctors i doctores que treballen en aquests entorns. Des de, si també ens situem una altra vegada en un contínuum, des de situacions en les que hi ha un treballador que treballa per compte d'altre, que té un contracte indefinit o que és un funcionari, fins a situacions d'emprenedoria, en les que hi ha professionals autònoms, enmig trobaríem tot un conjunt de casuístiques de persones que tenen contractes temporals que compaginen amb feines d'emprenedoria o que, a més, aquests contractes temporals són parcials i que després els enllacen amb una altra tipologia de contracte. És a dir, tota aquesta casuística que implica tenir dues o més feines de manera concurrent o de manera consecutiva. Un últim paràmetre és el que té a veure amb la formació, el que té a veure amb la formació rebuda. A casa nostra hi ha dos grans tipologies de doctorats, els doctorats que oferim les universitats, que podríem anomenar acadèmics, i els doctorats industrials, que tenen la particularitat de que el projecte de recerca es fa en una universitat i en un entorn no universitari, empresa, fundació, etc., no universitari, al qual el doctorand està adscrit. Bé, la combinatòria d'aquests paràmetres ens permet parlar en un extrem de carreres acadèmiques o preferentment acadèmiques, d'aquestes jo avui no en parlaré, són les carreres més habituals que tradicionalment doncs, eren les que donaven lloc de treball als doctors i doctores, les carreres no acadèmiques o preferentment no acadèmiques, aquest seria el cas dels investigadors que he presentat al principi, doncs segurament seria el cas del Sergi i de la Mar, són persones que idealment provindrien de doctorats industrials, però aquests dos casos precisament provenen de doctorats acadèmics, per tant, poden provindre de doctorats acadèmics també, que idealment també treballen en un entorn empresarial, però que poden treballar en fundacions, és a dir, treballen fora de la universitat, i o combinen tasques d'emprenedoria i, per tant, són professionals autònoms. Enmig, el que anomenem carreres híbrides, i aquesta és una novetat que, en principi, no esperàvem trobar i que la recerca a nivell internacional tot just comença, diríem, a establir o a esbrinar. Són carreres que combinen de manera continuada i concurrent dues o més feines en entorns que tenen a veure alhora amb l'entorn universitari o acadèmic i l'entorn no acadèmic. Què en sabem? En sabem alguna cosa de les seves condicions de treball i sabem també alguna cosa dels motius, dels valors, del per què, què hi ha darrere de les decisions a l'hora de triar aquestes carreres. Aquest és un primer estudi al que em referiré perquè és l'antecedent d'un altre que nosaltres hem desenvolupat. És un estudi pioner en el context català que es basa en les dades de l'enquesta d'inserció laboral de l'ACU de graduats que van del 2003 al 2007.
En aquest cas, si us fixeu, les dades dels investigadors que treballaven fora de l'acadèmia en aquest moment eren un 42% enfront de gairebé un 58% que treballava en universitats i centres de recerca. El que és interessant d'aquest estudi, a banda d'altres resultats, és que aquest estudi analitza les condicions, quins són els determinants d'aquestes condicions a la feina, les condicions de satisfacció laboral, i el que estableix és que aquells que treballen en entorns no acadèmics o que treballaven en aquell moment en entorns no acadèmics estaven més satisfets amb les condicions laborals que podríem anomenar bàsiques, salari, estabilitat, contracte, etc. En canvi, els que estaven, els aspectes que tenen a veure amb el contingut de la feina que un fa o l'ajust i desajust entre allò que he rebut en els processos de formació, és a dir, entre les competències rebudes i el tipus de feina que un fa en el seu entorn laboral, doncs com veieu, estan, els que tenen més satisfacció són els que estan en entorns acadèmics o els que tenien en aquell moment més satisfacció eren els que treballaven en universitats i centres de recerca i, en canvi, els que treballaven en entorns no acadèmics eren els que més es queixaven d'aquest desajust entre la formació rebuda i el que estaven fent a la seva feina. Aquest estudi és important perquè marca un canvi de tendència, marca un matís i a l'hora de posar l'èmfasi en que no es tracta de l'entorn, es tracta de l'ajust. No és necessàriament, perquè els estudis anteriors, els estudis que s'havien fet a nivell internacional, posaven èmfasi en que els entorns no acadèmics eren menys atractius pels investigadors doctors, eren carreres fallides, fins i tot s'havia arribat a dir. I aquest estudi marca, com deia, un canvi de tendència en el sentit de dir no es tracta només de l'entorn, es tracta de l'ajust entre la formació rebuda i el que un acaba fent a la feina. En aquest estudi que nosaltres hem fet sobre l'enquesta d'inserció laboral, aquest matís és potser fins i tot més evident. Nosaltres vam treballar amb dades del 2014 al 2016 i aquí, com veieu, ja canvia la composició de la mostra. Els que treballen fora de l'entorn acadèmic són ja majoria, ara ho són més. En la darrera enquesta d'inserció laboral encara són més, crec que està al voltant del 67, enfront d'un 15 i d'un 24,5 que treballen en instituts o en universitats. Aquí la satisfacció augmenta clarament pels que treballen en entorns no universitaris, sobretot pel que fa a les oportunitats de promoció. La satisfacció amb el contingut de la feina augmenta, tot i que no arriba a ser significativa, i el que continua sent clarament, diríem, negatiu és l'ajust entre la feina i les competències per a aquests que treballen fora de l'entorn acadèmic. La resta de resultats, me'l saltaré, és d'aquestes coses que em saltaré perquè són consistents amb el que sabíem d'altres estudis internacionals. Potser sí que faré èmfasi només en un d'aquests resultats, que és el primer que em sembla especialment rellevant. Pels que treballaven fora de l'entorn acadèmic, disposar del doctorat no va ser un requisit per trobar feina. Perquè això és un indicador de fins a quin punt els ocupadors no veuen un valor afegit en el fet de contractar algú que tingui un doctorat. La resta doncs, són dades que ja sabíem i ens queda per saber fins a quin punt la recerca, les activitats de la formació rebuda durant el doctorat té impacte en activitats de recerca. Estem treballant amb dades d'aquest tipus, però la enquesta d'inserció laboral de l'ACU no recull aquest tipus de dades. Hi ha una reflexió a fer també que em sembla rellevant des de la perspectiva dels estudis que hem estat fent en psicologia de l'educació, que és una reflexió respecte a com s'entén el constructe de satisfacció professional en molts d'aquests estudis, especialment en estudis en el context internacional. Hi ha un primer grup d'estudis que o bé diríem, no el defineixen de forma teòrica i el que fan és considerar que la satisfacció és un predictor d'aspectes com ara doncs això, la permanència, el baix absentisme o l'alt rendiment, o fan referència a conceptes generals com ara motivació intrínseca, factors endògens, etc. Hi ha altres que recorren, doncs, ja ho veieu, a autors
tan coneguts i tan populars de la psicologia com Maslow i la seva jerarquia de necessitats, i situen els nivells més alts de la jerarquia, d'autorealització, èxit, estatus, etc., com a elements que expliquen la satisfacció laboral o que estan vinculats a la satisfacció laboral. El que hem estat fent en els projectes que duem a terme és analitzar si això va així, si són variables independents, i de manera molt sintètica, permeteu-me que esbossi una mica el marc teòric que ens permet parlar d'identitat a l'hora de desenvolupar una carrera investigadora. El que diuen les dades disponibles és que aquests mecanismes d'autorealització, de satisfacció, diríem, de plenitud en la feina, tenen molt a veure amb identificar-se amb els valors d'una institució, identificar-se amb el tipus de feina que un fa, i per tant això porta a implicar-se en aquesta feina. Els mecanismes, tant de bo, no? Fos una festa. Els mecanismes d'identificació, com ens recordava Guillem Feixas en el seu discurs de recepció ara fa només uns mesos, estan molt vinculats als mecanismes de definició de la pròpia identitat. I és des d'aquesta perspectiva que entronca l'autorealització i la identificació amb els mecanismes de definició de generació de pròpia de pertinença i, per tant, de desenvolupament de la identitat, que els estudis que hem desenvolupat en els darrers anys se centren en un entramat, no en una variable única, sinó en un entramat de, si voleu, variables, però bàsicament són un entramat d'expectatives, valors, motius que expliquen les decisions que hi ha darrere d'una carrera. És a dir, per què trien anar-se'n de la universitat o quedar-se, etc. Aquest entramat és el que explica moltes vegades com es fa la transició a un lloc de treball o un altre. I el que sabem és que almenys hi ha tres grans perfils en l'entorn català, això és el que ens diuen les dades. Un primer perfil que se'n va perquè no li agrada l'acadèmia, i per tant són carreres que es defineixen en negatiu. No li agrada perquè no hi ha estabilitat, però sobretot no li agrada perquè no li agraden els valors de l'acadèmia, perquè hi ha gent que ens diu que els acadèmics fan recerca i treballen només per d'altres acadèmics, perquè n'hi ha altres que ens diuen que no tenen vida, que decideixen anar-se'n de la universitat quan me'n vaig adonar que ja no tenia amics fora del departament. Vale? Aquest és un perfil de persones. Hi ha un altre perfil que justament defineixen a l'inrevés, les seves carreres en positiu, i també parlen d'estabilitat, en aquest cas com a factor positiu en els entorns no acadèmics, però sobretot també parlen d'identificació, d'autorealització, de l'impacte de la recerca que un fa en l'entorn social i, per tant, comentaris del tipus, aquesta feina m'agrada molt, m'encanta, però sobretot és rellevant a diferents nivells, són molt il·lustratius de la gent que trobem en aquest perfil. Hi ha un tercer perfil que ens sembla especialment interessant, que és gent que combina arguments d'ambdós entorns, i que posen èmfasi en que els dos entorns són complementaris i que per dotar de sentit allò que fan, els dos entorns els resulten necessaris i gratificants. Aquests són els que desenvolupen carreres híbrides i, per tant, són un cas molt particular d'una carrera investigadora emergent. Són molt particulars perquè fan un tipus de coses que els altres poden fer però tenen més difícil, que un conjunt d'activitats que resulten més difícils pels que treballen només en entorns acadèmics o en entorns no acadèmics, que són un conjunt d'activitats que hem anomenat de mediació de coneixement, en anglès knowledge brokering, és un concepte de molt difícil de traducció, hem optat per aquesta. Per què són activitats de mediació de coneixement? Perquè són activitats que tenen a veure amb traduir els llenguatges que s'utilitzen en un entorn i en l'altre. La gent que treballa i té un peu en la universitat o en un entorn no acadèmic és gent que està ben posicionada per posar
en comunicació aquests dos entorns i, per tant, traduir no només el llenguatge que parlen, sinó les expectatives, els interessos que tenen els professionals, els investigadors que treballen en els dos entorns. I, per tant, fan de pont. Una altra activitat de mediació de coneixement és la que té a veure amb liderar o participar en activitats de creació de coneixement, de cocreació de coneixement, de creació de coneixement conjunt, de fer recerques que van de la idea al producte dissenyades de manera conjunta entre els entorns no acadèmics i acadèmics, que només són possibles quan s'han fet activitats de traducció abans, és a dir, quan hi ha un canal de comunicació efectiu, són més complexes que les anteriors. I després hi ha un altre grup d'activitats de mediació del coneixement que tenen a veure amb el conreu de xarxes, no independents, sinó híbrides també. És a dir, amb la possibilitat que tenen aquestes persones de posar en contacte investigadors dels dos àmbits, de l'àmbit acadèmic i del no acadèmic, i per tant de conreuar xarxes híbrides. Això és alhora conseqüència, però també requisit perquè hi hagin activitats de cocreació. Sabem alguna cosa, incipient encara, respecte a com es distribueixen aquestes activitats de mediació de coneixement entre els professionals que tenen carreres híbrides, els doctors i doctores que tenen carreres híbrides a Catalunya. El que sabem és que, depenent de el tipus de vincles acadèmics, depenent de les característiques de les organitzacions no acadèmiques en les que treballen i depenent de la disciplina de la que provenen, algunes d'aquestes activitats són més predominants que altres. Un exemple només. Les persones que venen d'entorns que tenen un vincle acadèmic amb la universitat estable, refrendat per la organització no acadèmica, és a dir, que l'organització en la que no universitària en la que treballen els interessa que hi hagi aquest vincle amb la universitat, que a més treballen en una organització que té un departament de recerca i desenvolupament i innovació important, que té una trajectòria de projectes de recerca i que provenen de l'àmbit de la tecnologia i de les ciències, duen a terme més activitats de cocreació de coneixement, mentre que els que tenen vincles puntuals amb l'acadèmia, treballen amb organitzacions que tenen poca tradició de recerca i alhora venen de ciències socials o humanitats, amb prou feines inicien activitats de traducció del coneixement. Què ens diu tot això sobre la formació doctoral? I ara em saltaré algunes coses. El que ens diu la formació doctoral és deutor del que està passant a Europa. I m'ho saltaré, perquè molts dels que som aquí sabem què està passant a Europa. El que està passant a Europa és que des de fa ja més, pràcticament dues dècades, hi ha la intenció de que es connecti la recerca que es fa en entorns acadèmics amb la que es fa en entorns no acadèmics. No només per garantir la competitivitat de la recerca a Europa, la competitivitat i la des del punt de vista econòmic i també des del punt de vista del posicionament, sinó també per generar aquests ecosistemes socials consistents amb aquesta societat del coneixement. I aquests són només alguns dels programes que concreten aquestes polítiques. Clar, no podem parlar de formació de doctors i doctores a casa nostra sense tenir present el marc de les polítiques europees. No podem fer-ho. Com es concreten aquestes polítiques? Doncs, no sé, es concreten de moment de maneres precàries, perquè quan justament calia decisió, recursos i estabilitat per implantar les reformes necessàries, doncs hi va haver unes retallades importants amb la crisi del 2008 i aquesta és la situació a 2020-21 de els investigadors, els professors, el personal docent i investigador a les universitats catalanes, tant pel que fa a la vinculació temporal, és a dir, a contractes temporals, com pel que fa als contractes a temps parcial. Com veieu, estem a la cua, molt per sobre de la mitjana espanyola, molt per sobre del màxim legal permès. Això no és aliè a l'aparició de carreres investigadores fora de l'acadèmia. No ho és i no ho podem obviar. No només no és aliè, sinó que els que queden són els encarregats de fer aquesta formació doctoral. Els estudis de doctorat a Catalunya agrupen molta gent, 18.178 persones, creixen fins fa dos o tres anys, és a dir, és una corba creixent fins fa uns anys, dels quals només 2.000 acaben el doctorat.
Quan dic només, ho dic perquè la diferència és important. El que no sabem són les ràtios d'abandonament perquè no n'hi ha de ràtios oficials. Nosaltres tenim alguna dada d'intenció d'abandonament que situa aquest abandonament a Catalunya al voltant del 60%, una mica per sota de les dades que tenim d'Espanya, però són dades molt antigues i, per tant, probablement s'haurien d'actualitzar. No hi ha tampoc una altra dada oficial a l'Estat espanyol. El que passa a nivell de doctorat és que la concreció de les polítiques de recerca a Europa es va fer a través de dos decrets, el del 2011 i el del 2023, que és només una modificació del 2011, i el que impulsen aquests decrets, em saltaré també els detalls, és el canvi cap a un model de formació competencial. I això és el que jo crec que hem entès encara força malament en l'entorn de doctorat. Què vol dir aquesta transició cap a un model de formació competencial? Com a mínim vol dir entendre que no es tracta de fer una tesi, no es tracta d'acabar un producte, es tracta sobretot d'aprendre a investigar. I aprendre a investigar vol dir convertir-se en investigador i, per tant, vol dir un canvi identitari, passar de ser un estudiant a ser un professional que fa recerca actual, en el context actual i en el context futur. I això té a veure amb entrar en una cultura, establir un tipus de relacions i, òbviament, aprendre tècniques i formes de recerca. Això també vol dir entendre que la recerca a Europa està concebuda, des de les polítiques que anomenava fa un moment, com un conjunt de col·laboracions que van del context local al global. I això implica establir relacions internacionals també des de la formació, des del propi moment de la formació, és a dir, com es fan aquestes relacions, com s'estableixen les xarxes, implica que aquestes xarxes cada vegada més siguin interdisciplinàries i intersectorials. I per últim, implica aquesta transició també assumir que si del que es tracta és d'aprendre a investigar i no només d'acabar un producte, hi ha d'haver canvis en els processos i en els productes i en els subproductes. Aquí també això seria llarg, perquè depèn de les disciplines, depèn de les tradicions, però tots els canvis van en la línia de garantir que els productes que demanem als investigadors en formació cada vegada més s'assemblin a aquells productes que els investigadors que ja estem en l'entorn professional estem desenvolupant. Per tant, això explicaria el canvi de monografia a articles, això explicaria diverses de les qüestions. No n'hi ha prou, de totes maneres, no n'hi ha prou amb ajudar-los a fer allò que els investigadors ja fan. De fet, el que caldria és imaginar en aquest procés formatiu com es combina, sobretot de cara al futur, allò que han d'aprendre amb allò que els demanem de l'entorn professional, amb allò que els demanem com a persones que mantinguin uns valors i uns referents en la seva esfera i context d'activitats personal i familiar. Ho dic perquè aquestes tres esferes d'activitat, és com anomenem en psicologia, si voleu contextos d'activitat, si voleu espais, en aquests tres àmbits els demanem, per una banda, òbviament que aprenguin, però que creïn nou coneixement, no que aprenguin de manera relativament reproductiva, sinó que generin nou coneixement i aquest coneixement hauria de ser un coneixement que transforma l'entorn. Aquest coneixement que transforma l'entorn passa també per participar en la comunitat professional d'investigadors. I aquesta participació en la comunitat professional d'investigadors sovint s'intersecta, s'enllaça amb les activitats d'aprenentatge. Si els demanem de publicar un article a un investigador en formació, si li demanem de participar en un esdeveniment científic, si li demanem sol·licitar finançament, aquestes activitats, alguns autors n'han fet referència quan parlen del síndrome de l'impostor, són difícils. Per què se senten impostors? Se senten impostors perquè per la majoria d'investigadors en formació aquestes activitats formen part de l'entorn d'aprenentatge. Són activitats que cal aprendre, però alhora són activitats que són rellevants per l'entorn professional. I aquestes activitats, a més, han d'estar en consonància amb els valors i objectius que cadascú té en el seu entorn familiar i professional. Això vol dir que no haurien de ser excessivament absorbents. És obvi
que això resulta difícil també per nosaltres. Hi ha tensions i contradiccions entre cadascuna d'aquestes esferes d'activitat i transitar aquestes tensions, identificar-les, ajudar-los a resoldre-les, hauria de ser un dels objectius també d'aquells que formem investigadors doctorals. I ara sí que ja acabo. Dos grans eixos jo crec que hauríem de tenir presents a l'hora de pensar en reformes dels programes de doctorat. Hi ha un primer eix que té a veure amb el currículum formatiu. Si hem de formar per competències, hem d'establir quines són les disciplinàries que són necessàries en cada programa de doctorat, això és relativament fàcil, però també hauríem de reflexionar sobre quines són les transversals. Competències transversals són algunes píndoles que els programes fan, d'escriptura acadèmica, de presentació en congressos, però aquestes són encara clarament píndoles amb referents acadèmics. En tenim molt poques que tinguin referents d'entorns professionals no acadèmics. Com es fa la sinergia? Com es fan activitats de mediació de coneixement amb altres entorns? Pràcticament en l'àmbit català tenim molt poques píndoles formatives o molt poca reflexió sobre quines competències transversals permeten fer aquestes activitats de mediació de coneixement a les que em referia fa un moment. I això passa per fer un plantejament seriós de personalització de la formació, que té a veure també amb planificar la pròpia carrera. I em sembla que això no és possible si no tenim present que cal plans de desenvolupament professional per als agents formatius i socialitzadors de primer ordre, directors i directores, i també pels de segon ordre, escoles de doctorat, equips de recerca, investigadors principals, investigadors postdoctorals que estan en els grups de recerca. Espanya és dels pocs països europeus, no és l'únic, però és dels pocs, en els que per dirigir una tesi doctoral només s'ha d'acreditar una trajectòria investigadora. Ja està. Hi ha el supòsit implícit darrere d'aquesta normativa que, si ets un bon investigador, seràs un bon agent formatiu d'altres investigadors amb potència. Bueno, la recerca en psicologia de l'educació ha demostrat abastament que no n'hi ha pas prou amb ser expert en una temàtica per poder ensenyar aquesta temàtica. I per tant, com deies, dels pocs països en els que no hi ha cap requeriment formatiu, no només per directors i directores, sinó tampoc per aquests agents formatius de segon ordre, i si volem repensar el currículum probablement ens ho haurem de plantejar. Les dades són força aclaparadores, l'evidència empírica és molt clara i la meva experiència en nombrosos cursos de doctorat de formació de directors i directores d'aquest tipus, el que posa de manifest és no només l'excel·lent rebuda, sinó sobretot la necessitat de proveir d'espais de reflexió conjunta per redefinir aquests rols si el que volem és canviar els processos de formació perquè siguin més eficients pel futur que els espera aquests investigadors i investigadores. Fa força anys ja Aldous Huxley ens recordava que l'experiència no és el que ens passa, sinó allò que fem amb el que ens passa. De la mateixa manera, el que jo diria és que si els investigadors en formació no han de fer només una tesi, el que hem d'aconseguir és que aprenguin a reflexionar sobre què implica fer una tesi, què implica convertir-se en investigador en el moment actual i futur, i aconseguir aquesta reflexió hauríem de dedicar la majoria dels nostres esforços. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, doctora Castelló. A continuació, el doctor Joaquim Arnau Querol pronunciarà el discurs de resposta. Senyora presidenta de l'Institut, senyor president de la secció de Filosofia i Ciències Socials, representants institucionals d'altres universitats, família, amics i amigues de la Montserrat Castelló, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors. Bé, haig de dir que per a mi és una satisfacció respondre en nom de la secció de Filosofia i Ciències Socials al discurs de recepció de la doctora Montserrat Castelló.
També va ser una gran satisfacció la seva elecció com a membre de la nostra institució. I això, com especificaré més endavant, tant pels seus mèrits científics com pel fet que encarna valors que defineixen l'Institut d'Estudis Catalans. Evidentment, la idea que està a la base de les preocupacions de la doctora Montserrat Castelló està, bàsicament, quines són les competències que els estudiants han de desenvolupar en els nous programes de doctorat i, en conseqüència, quins són els processos formatius que han de seguir. Evidentment, aquestes preguntes les formula i intenta respondre una persona com ella amb una trajectòria àmplia de directores de tesis, formadors i coordinadors de programes de doctorat. Ha fet un discurs precís, claríssim, en una bona síntesi, i confesso que la síntesi que ha presentat ella d'alguna manera supera les lectures que jo he fet del text i les reflexions que jo podria fer en aquest moment. Per tant, això per mi és una riquesa, però en definitiva doncs les coordenades en les que jo vaig llegir el text eren semblants, però vaja, vull dir que d'alguna manera la perspectiva, el que has presentat, evidentment, és inclús, penso que és una reflexió inclús posterior al text en el moment en què has preparat la presentació. Bueno, en qualsevol cas, penso que el treball que esteu fent tu i el teu equip és un treball que té una importància fonamental, perquè té una dimensió que no és molt freqüent en l'àmbit acadèmic, que és a dir, sortir de l'acadèmia, anar al context, analitzar el que està passant en el context i a partir d'aquí fer elaboracions, propostes per avançar en la formació. Això es veu clar amb el treball sobre les carreres emergents, postdoctorals emergents, i evidentment, d'alguna manera, la idea bàsica és que la nostra societat s'han produït canvis socials que exigeixen noves competències, i d'alguna manera això crea un repte de cara als nous processos formatius i, per tant, el valor de la teva recerca i el que ens has presentat avui, bàsicament és això, és a dir, conèixer la realitat, analitzar-la en profunditat i pensar i reflexionar sobre quines propostes es podrien fer de formació. Això ho considero jo d'un gran valor, tenint en compte que aquesta pràctica, aquesta manera d'anàlisi, no és una manera freqüent que es fa a les nostres universitats. Molt bé. A part d'això, potser dir algunes coses que tu no has dit per la rapidesa o la síntesi que has plantejat. Però és evident també que vosaltres heu realitzat estudis completíssims sobre com han evolucionat, com ja ho has dit, la normativa i les pràctiques dels programes de doctorat a Catalunya, Espanya, Europa i els Estats Units. Però és que no presenteu una informació només d'aquesta naturalesa, sinó que a més feu estudis qualitatius, que això és molt important també, en el sentit de que aquests estudis de procés-producte són estudis, d'alguna manera, que són són estudis que determinen l'efectivitat de certes pràctiques, les resistències que es produeixen en la formació, les disfuncions, i per tant això per mi té un gran valor formatiu i té un gran mèrit a l'hora de preparar els cursos de formació dels doctors. Evidentment, també, la internalització del que esteu fent és molt important. Conèixer la perspectiva d'altres contextos, completar, d'alguna manera, el que s'està fent, entendre el que s'està fent i, en definitiva, crec que això és una línia interessant. Bé, si s'analitzen les publicacions que has fet en aquest àmbit, diríem que bàsicament el que es proposeu vosaltres a nivell europeu és que els investigadors en formació han de transitar des de la posició d'estudiant a la posició d'investigador, cosa que implica, per tant, assolir una nova identitat que tu has plantejat més clarament en la planteja que has fet ara, en el plantejament que has fet ara. Dius tu mateix que el concepte d'identitat és ambigu, i això és veritat, en el sentit que no es poden donar respostes molt detallades. Però jo diria, i això també és l'interès de la investigació que esteu fent, que els anàlisis i reflexions que vosaltres feu són anàlisis que estan en favor d'aclarir cada vegada més quina és la identitat,
que pretenem que assoleixin els estudiants de doctorat. Tots sabem segurament que caldran molts canvis i, evidentment, hi ha preguntes a formular-se des del canvi del professorat, doncs, quins mitjans els professors tindran a l'abast en relació a la naturalesa dels programes, com variaran en cada context per tal d'adaptar-se a les noves exigències socials, tindran prou flexibilitat perquè en un determinat grau els estudiants puguin decidir la seva orientació investigadora, quins seran els límits entre el que és recerca i no recerca. En tot cas, això són preguntes que em suggereix a mi la lectura dels vostres treballs. Bé, la internalització, repeteixo, és un aspecte molt important de la recerca i en aquesta internalització la vostra recerca ha escoltat molt bé les veus dels altres, i en aquest sentit diria jo que la teua veu és molt important, perquè d'alguna manera es mostra això en la manera com participes en congressos internacionals, com participes en cursos de professora invitada, és a dir, d'alguna manera la teva proposta és una proposta molt acceptada, molt valorada en el context internacional. Bé, jo diria que el que faré ara bàsicament serà un petit informació sobre el que tu has fet, perquè realment el que ens has explicat avui bàsicament és el tema de les carreres universitàries i la formació, però el teu currículum, les coses que has fet fins a arribar aquí, evidentment tenen molta riquesa i són molt importants i suposo que els col·legues us ho coneixen, però a mi m'agradaria fer unes petites pinzellades del teu currículum en aspectes importants. Molt bé, doncs jo diria que evidentment el teu currículum bàsicament comença amb els estudis que ja has plantejat sobre el que és la composició escrita. I en aquesta és una de les primeres tesis en català, i això és important també valorar-ho, sobre el procés de la composició escrita, dirigida la tesi pel doctor Carles Monereo. I d'alguna manera, llegint aquests treballs sobre la composició escrita, jo em pregunto que malauradament l'escola actual probablement no ha posat prou èmfasi en la lectura i escritura, i avui dia sabem que el rendiment escolar d'alguna manera és molt resultat, molt conseqüència d'aquestes bones pràctiques que vosaltres en el vostre treball tu ja vas plantejar. I ha seguit una línia d'investigació sempre amb aquesta idea que has explicat Vygotskiana, no? De que el pensament és, el llenguatge és un instrument important del pensament, que crec que és el que defineix tota la teua línia com a marc teòric, no? Les postures de Vygotsky i també la psicologia sociocultural. En aquest sentit, hi ha dues línies de recerca de gran valor que has realitzat, que d'alguna manera són la primera línia, analitzes el paper de l'escriptura com a eina d'aprenentatge. I en aquest sentit, fas d'alguna manera estudis sobre com escriuen i aprenen els estudiants universitaris, quines dissonàncies es produeixen, quines dificultats hi ha. La segona línia de recerca, també molt important, té a veure amb la comunicació científica. Aquí tornem a parlar del pensament i dels discursos, no? I en aquest sentit, la publicació del llibre University Writing, editat conjuntament amb la professora Christian Dunaway, agrupa autors tant dels Estats Units com d'Europa i promou el diàleg entre diverses disciplines i tradicions. Amb dues línies de recerca, al meu entendre, han tingut un gran reconeixement internacional i en l'àmbit de la formació han suposat una eina molt valuosa, una eina que jo diria inexistent fins al moment actual i que és molt important per als investigadors en formació. Bé, al principi de la meva intervenció havia dit que en ella no només valorem els mèrits científics, sinó també la col·laboració. Valorem la teva identificació amb els valors de l'Institut, una estima per la llengua i la cultura i una recerca orientada també al nostre país, en el sentit d'analitzar i millorar els processos que es donen en el si de les nostres institucions. És molt important, quan analitzem un problema, el problema, l'anàlisi en el nostre context i la nostra realitat, i en aquest aspecte crec que és una aportació important. I el segon aspecte que voldria destacar també és la vocació de col·laboració que tens tu amb la institució, amb l'IEC. En el poc temps que portes aquí, com ja ha parlat el president,
has participat ja en nombroses temàtiques de destacat interès social i a més has assumit tasques de gestió importants, vicepresidenta de la Secció de Filosofia i Ciències Socials. És a dir, és una doble dimensió, d'alguna manera, molt important per a la nostra institució. I en resum, jo diria que els membres de l'Institut i especialment els de la Secció de Filosofia i Ciències Socials ens sentim honorats de tenir-te com a col·lega, tant pel teu tarannà col·laborador com pels mèrits científics que aquí has exposat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Arnau. I bé, doncs hem arribat al moment final d'aquest acte. Reitero l'agraïment a la Montserrat Castelló pel brillant discurs. Estic d'acord amb el que ha dit el doctor Arnau, que probablement ens ha ajudat a entendre millor encara. Jo que ja l'he llegit, diguem-ne, i en tot cas il·luminarà els que ara llegiran. Vull dir-los també que, a part de que vostès podran recollir ara un opuscle amb el text complet, per a altres persones que puguin estar interessades i per vostès mateixos si tenen interès en conèixer altres dels discursos que han pronunciat membres de la secció, a la pàgina web de la Secció de Filosofia i Ciències Socials dins de la web de l'IEC.cat hi trobaran dues coses, el text i en molts casos el vídeo, no en tots els casos, d'un temps ençà sí, dels discursos que s'han llegit en els darrers, jo diria que des de 2016, en els darrers 8 anys. I bé, doncs moltes gràcies per la seva assistència, molt contents de tenir-nos a l'Institut i sortim doncs ara a celebrar, ara sí, la festa. No?